hem lluitat cada pilota. Disputant cada jugada. I rematat fins que la pilota per fi entrava. Hem fet el més difícil. Però per aconseguir el nostre somni, et necessitem. Fes que el Narcís Sala s'escolti. Sant Andreu Antequera, play-off d'ascens. Diumenge 27 de maig, a les 7 de la tarda. T'apuntes?